SOS Vallès, la nova plataforma que agrupa diferents entitats ecologistes, es crea amb la intenció de denunciar els conflictes de caràcter medioambientals, tant del Vallès Occidental com de l'Oriental. Més d'una trentena de membres de diferents entitats, com ADENC o la Plataforma contra els Abocadors de Rubí, entre altres, s'han agrupat entorn el decàleg El Vallès que volem, un document on es plantegen els reptes i conflictes que existeixen a l'entorn metropolità vallesà i que es volen afrontar. A l'escrit també defensen la reducció del volum de residus apostant per una producció d'energia renovable i centren el seu interès en afrontar els conflictes de salut pública derivats de la industrialització i la contaminació. A més, un altre dels seus principals objectius és posar de relleu la importància i la necessitat d'actuar davant l'emergència climàtica. D'aquesta manera, el col·lectiu defensa una forma de vida basada en la conservació forestal i el foment de l'agricultura de proximitat. Pel que fa a l'urbanisme, s'oposen de forma taxant a la creació de macroprojectes urbanitzadors, entre els quals es troba el Quart Cinturó, que hauria de connectar Terrassa amb Granollers, entre altres.